Tal i com us avançàvem avui, a l'espai de l'entrevista ens acompanya la Mercè Jovany, que és la presidenta de l'associació de veïns del centre, que ens explicarà els quatre detalls els més importants de la, de la Fira de Nadal d'aquest any. Bona nit, Mercè. Bona nit. Comencem la Fira quan és el divendres, però comencem parlant de, de demà, que hi ha un petit tastet, oi? Sí, o sigui, el dia de la Puríssima cada any pugem a Sant Hilari i allà pues, de, dels quatre cantons de Cardedeu s'agafa llenya, es fa un foc i aquest foc és el que mm, després baixa a la Fira i presideix tots els dies la, la Fira de Nadal de Cardedeu i més enllà de la pinzellada de demà, a partir del divendres, que és quan comença, què, què tindrem? Moltes activitats. O sigui, a veure, hi ha... ha... M'ho llegeixo una mica perquè no em deixi res. Hi ha inflables, hi ha Òmnium Cultural i l'Oficina de Català, que també faran eh, alguna actuació a la fira. Hi ha el museu, hi participen moltes entitats, Això estem molt contents. Eh, el dissabte hi ha la xocolatada és una xocolatada per molta gent. Hi ha un cert vila molt bonic, hi ha el caga tió, que, que, que caga molt bé aquest tió. I després tenim l'escudella, l'escudella de la Fira de Nadal, pues, que es reparteixen més de 1.500 plats. Vull dir, és un èxit, aquesta escudella està molt bona. Per tant, teniu una bona eh, resposta no? de sí. les entitats i sí. molta la, implicació. La, la veritat és que sí, la veritat és que sí, i ens agrada molt que les entitats del poble doncs, eh, eh participin a la Fira. El diumenge tenim els bastoners, The cat sat on Tenim sardanes, tenim concerts de, de música d'escoles d'aquí a Cardedeu eh, i llavors tenim les torrades, que és el que tanca la fira, les torrades en el foc de la fira que ja, ja la llenya ja s'està acabant doncs en allà hi fem unes torrades eh, molt completes perquè n'hi han de, de pater, de, de de, de tot i que també tenen molt èxit, que l'escudella és, és l'emblema però que les torrades també tenen molt d'èxit i a la capella de Sant Corneli hi ha el pessebre, que és un pessebre gegant molt bonic i després hi ha uns pessebres petitons, de l'Andreu Forns, que també ens fa molta il·lusió, que és un senyor que hi col·labora cada any hi ha moltes activitats, però hi ha també molta participació, deien no només entitats, sinó de gent que, que va a visitar la fira, oi? Molta, molta. La veritat és que estem contents perquè passa molta gent. Uh, és difícil cada vegada més perquè estem rodejats de fires. Fa 21 anys que la fem i quan estàvem amb nosaltres doncs, hi havia un aquí, un allà i para de comptar. I ara doncs, són 21 anys portant la fira i hi ha moltes fires, a cada poblet fan la seva fira, vull dir que costa arrossegar la gent, però fem l'impossible perquè vingui i disfrutin de la nostra fira a la vostra fira. Això volíem preguntar una mica, eh, la la valoració, el balanç que es va fer de la fira de l'any passat quan feia justament els els 20 anys de la fira. Bueno, de fet estem contents. L'any passat, el, el temps també hi acompanya molt. Si fa bon temps, doncs ens passa molta gent i el fer tantes activitats també això comporta que la gent, vull dir, hi va passant i la veritat és que estem contents. Tenim 174 parades, que això també Té pes, té pes. Tenim previsions de temps d'aquest any? Mm, bueno, ens l'estem pendents tots doncs, del temps. Sembla que pinta bé, però bueno, no, no és molt de fiar. Aviam si... A veure si Com tenim va? sort. Ah, també ens, ens comentaves abans no? que us han trucat des de TV3 per pues sí. uh, la Marató d'enguany de, sí, de, sí, sí, sí uh, des de la primera fira que participem a la Marató de TV3 uh, i doncs es recull bastant I, i aquest any ha sigut una sorpresa vull dir, em van trucar de, de la Marató de TV3 i em vaig quedar tota sorpresa i ens van dir doncs que, que a, a les 11 i quart de la nit hem d'anar doncs, a apretar el polsador per, per veure doncs, la xifra que hi ha en aquell moment, I, i bueno sí, sí, vindran els bastoners hi anem com, com a associació de veïns del centre i, i organitzadors de la fira, i, i bueno, una entitat del poble que, que no ens portem cap allà, és dels bastoners, i ens fa molta il·lusió doncs que, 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 i bueno, ja sabem que la tele tot és molt ràpid, però que bueno, que si són 40 segons que poden ballar una mica i, i parlar de Cardedeu, doncs ens fa molta il·lusió representar-ho, sí, sí és una, una al·licient més per la fira d'aquest oh, any, que hi ha un munt d'activitats, ens, ens ho has comentat. Oh, I I però... segur que me'n deixo alguna. Eh? Sí. Però quins serien els, els imprescindibles d'aquest any? De... Si has de fer un un una recomanació. Aba, jo et diria que que l'escudella és la i el Caga tió, el Caga tio pels nens és fantàstic i i, i ja t'he dit que caga molt bé aquest tio de de la fira i llavors l'escudella és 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 la la gràcia de és una escudella molt bona i molt completa i la veritat és que que són les dues dintre de totes les altres que que no n'hi ha cap que es quedin darrera. Mm -hmm. Doncs Caga tio i Escudella, que sona el dissabte, el dissabte. El dissabte. El dissabte. El dissabte. Molt bé, doncs ens doncs apuntem a l'agenda, aquest, aquest cap de setmana hi ha fira de Nadal, des del divendres fins al, al diumenge. Sí, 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 Està i ben cada apuntat. dia hi trobareu coses que us ho passareu bé, i vull dir que us espero a la fira, i la veritat és que és, és una fira molt bonica i, i n'estem molt contents. Molt bé, moltes gràcies per venir avui a Cardedal Informatiu, Mercè. Gràcies a vosaltres. Nosaltres